La presidenta Armengol està en contacte amb el ministre Ábalos, han pogut fer una valoració en aquest sentit, i des del govern de les Illes Balears, si aquesta fos la gestió, si es faria la gestió i estigués en mans de les comunitats autònomes, facilitaria, sense cap tipus de dubte, el fet de modificacions normatives que ajudessin a resoldre aquest conflicte.